de l'assemblea que us donaran un vermut i podeu fer un pica-pica aquí davant. Gràcies. L'ús de la força, on verdeja Barcelona cada 50 anys, això ja no ho podem fer. Abans ho podíem fer perquè era un país bananero, que els europeus deien, bueno, a partir dels Pirineus allò és una cosa d'Àfrica. Però avui en dia ja no ens poden bombardejar. I llavors això és el que els desespera. Si no, ja ho haurien fet, home. No poden fer res. Primera. Si no, ja ho haurien fet. Sol. Doncs pues molt bé. Pues, com ho us reconeixeu? I no patiu. Que la vostra lluita sortirà. Però a part d'una segona volta és reconèixer i dir jo no sóc independent i he de tornar a la campanya. Jo no ho decidiré, però jo crec que el futur desitjable és que no haguéssim de votar les eleccions espanyoles. Que l'esdeveniment desencidit tan ràpid, o sigui, el constitucional és un actuar i nosaltres hem d'interactuar. Si la llei que faci que no reconeixi els poders espanyols a Catalunya, hauria de ser les eleccions. Això fa que no s'hagués fet. Perquè si no hi ha partits que dius, bueno, evidentment, jo em sembla que tinc clar que ni Esquerra ni la Convergència s'hi presentaran aquestes eleccions. Bueno, però sí, jo crec que nosaltres a consciència no podem votar. No podem votar per això, dius. Què passarà? Jo ja no hi he votat aquestes. Jo ja no és el meu país. Però tot depèn de com ho plantegin, perquè si es plantegen fer una llista única, perquè la cosa no està arreglada, dius, bueno, me faran anar a votar en un lloc que... No sé, però clar, veus el que és. Tot això no passarà, però realment tindrem un debat en terres d'un país fort. Què fem? Votem, no votem, es presenta, sí. Escenari desitjable, no tenir que votar. O sigui, d'aquí no es constitueix una mesa electoral. Ja no ho som. Què és l'escenari desitjable? Bueno, però és un escenari delicat, igual no tenim temps en dos mesos per afrontar aquestes situacions. És que són molt fortes. Què es podria fer per boicotejar unes eleccions espanyoles aquí? No, l'única forma de boicotejar és dir no som espanyols. Sí, però vull dir per boicotejar-les a nivell doncs, de les escoles, que no s'obliguessin. Que... No ho podem fer, no ho podem fer, perquè passa el que passa i llavors el que ho impedeix sí que s'hi juga, perquè això també seria un delicte, és un delicte molt fort. Qualsevol actuació, o sigui, si no estan desenganxats d'Espanya, qualsevol actuació que vagi en contra d'unes eleccions, són dues coses. Primera, la comunitat internacional no t'ho entendrà. Com pot ser que un moviment independentista que reclama democràtic boicoteja unes eleccions democràtiques? No t'ho entendrà absolutament ningú. I segona, les persones que físicament ho facin fan un delicte electoral. Això és fotut. Per tant, no, o ja estem desenganxats o haurem de buscar una alternativa. L'alternativa és l'abstenció, és una llista, ja veurem. O potenciar els bons nuls, que hi hagi un munt de bons nuls, que la gent digui independència per Catalunya... Els ciutadans espanyols, políticament, ells han de ficar les taules. Una altra cosa és que el poble digui, doncs jo, com que no ho sé. Però bueno, però és complicat perquè tothom farà una segona lectura d'aquesta elecció. Doncs aquestes eleccions són complicades, perquè la lectura que farà és dirà, lo veis, hace dos meses, votaste, no sé què, i ara, lo veis, no sé quantos, no? Llavors, és una lectura complicada, perquè la gent vota de forma diferent i dir que potenciem l'abstenció, ni que hi hagi una abstenció del 55%, la gent no llegirà el resultat de l'abstenció, sinó que llegirà el resultat del resultat. I a més, si tenim
unes eleccions últimament que tenen unes abstencions del 40%, les tècniques del 40%, ja fem, si ara hem una abstenció del 55%, nosaltres direm que tota l'abstenció és independentista i ells diran que va, sí, això és el que passa, la gent està desencantada de la política i s'abstén, i que el resultat és el que és. I aquí què afavoreix més, una participació molt alta o una participació baixa? Així com hi ha hagut gent que fem números, hi ha gent que es creu que tenim un sostre. La gent és que el sostre que es pensa que tenim és el sostre del 9-F. I per tant ja diu, com voti més del no sé què, no, no, no. A nosaltres ens interessa una participació massiva, perquè a més estem convençuts que la gent votarà el que ha de votar. Ens interessa una participació massiva, com més gent voti millor, ens interessa que a més la gent guanya el que ha de guanyar, no? Evidentment. Però ens interessa massiu. Ojalà hi hagi un 75% de participació. Ojalà. Tu saps la legitimitat internacional que tenim amb un 75% de participació i amb els resultats que quasi segur que surten, què? Sí, però segur, que segur, perquè tot el que està reaccionant l'estat espanyol és perquè totes les dades que té l'estat espanyol és que guanyem de llarg. Però la mobilització del sí jo crec que està garantida, però i la del no? Ells també la tenen garantida. Sí, però això ja és una qüestió pròpia del ser humà. El no no mobilitza. El no mobilitza. Ni el no a l'Unió Europea. El no mobilitzat és el no que ja sempre s'ha mobilitzat. O sigui, el típic del partit, el votant de sempre. Hi ha alguns partits, els socialistes, votarà socialistes. El votant, bueno, el nou votant, el desencantat que ara va pel Catalunya sí que es pot, aquest aniran tots a votar. D'Unió jo crec que no tenen cap de chances per anar a votar i aquests aniran a votar. Vols dir que tindran llistes aquestes d'Unió? Però tot l'altre, la gent normal, aquest 30% d'abstenció, que és de molta gent que el que vol és viure bé i que no ha votat i que hagués mai votat i que ni s'ho planteja, que ni sap a vegades que fan les eleccions, no coneixen això, aquest vot no es pot mobilitzar, no es mobilitzarà. No el diran. És més probable. El diran a buscar, però no... Però a més a més també és un vot normalment no conscient, perquè no entra en el debat. Llavors és difícil que algú aconsegueixi mobilitzar aquest vot, és difícil. Fins i tot jo crec que hem fet més per mobilitzar aquest vot des de l'ANC, que hem anat als barris, hem anat a buscar la gent, hem anat a explicar allò que ens otorga la independència, que ara no ens donen, els han dit, penseu amb els fills, penseu amb els nens, esteu en un estat que està a punt de la bancarrota, nosaltres garantim no sé què. Aquest vot, que s'ha anat mobilitzant en algun lloc, que els altres no, els altres fan la campanya de sempre. O sigui, tu te'n vas a veure els mítings que faran tots els altres partits i diuen el que han dit tota la vida. Nosaltres som els únics que portem una oportunitat clara de regeneració, de potència d'un nou estat, d'assegurar dels drets bàsics, de les polítiques socials bàsiques, d'educació, d'assegurar les pensions, els únics que podem assegurar són d'altres. O sigui, davant del que diuen ells que perillen, no, perillen, o sigui, jo n'estic convençut, a mi, jo tinc 52 anys, a mi m'han dit que jo per jubilar-me m'he de jubilar quan n'hi tingui 65 i mig, però els de la meva edat ja no tenim garantia de la pensió perquè ja s'haurem esgotat el fons de reserva. Això és el que m'arriba a mi. I que em comença a dir, vés-te'n a un pla de pensions privat. Aquí a Catalunya, com que la diferència entre el que paguem, el que cotitzem i el que paguem de pensió ens dona superàvit, aquí la tenim garantida, per ara i per llarg. Per tant, si volem assegurar les pensions, si qui vulgui assegurar la seva pensió, ha de votar això sí a Catalunya. Nosaltres ho tenim claríssim. No hi ha cap dubte. Si tu amb 52, i a més a més, el que li interessa al pensionista d'ara, el que interessa al pensionista d'ara, és també la independència i que l'estat espanyol pacti amb l'estat català passar les pensions de l'estat espanyol a l'estat català. Això li interessa al pensionista perquè si les pensions actuals, els pensionistes d'ara les paga a Catalunya, el pensionista té més segur que no li baixarà la pensió que no passi a quedar a l'estat espanyol. És més solvent. El que sí que és important és que no hi ha i reflexionar amb la gent que faig un corre que se queden en l'informe de la vida laboral els que estan cobrant pensions perquè això va a missa. És amb quina base... Això és important. Tu pots explicar que tens tècnica. No, però que a més, què ha fet l'Estat? Perquè l'Estat fa anys que actua. L'Estat abans les bases de dades d'impostos i de seguretat social les tenia territorialitzades. Per tant, les bases de dades de pensionistes i de la gent que cotitza estaven a Barcelona, a Tarragona, a Lleida i Girona. Això ho ha canviat i ara totes les bases de dades estan a Madrid. No tenim la informació aquí a Catalunya, ni que es quedin els funcionaris, les dades estan en un servidor que està a Madrid i aquí no les tindrem. Per tant, les haurem de generar de nou. Per això és important que la gent que tingui documents, que asseguri la vida laboral, que asseguri tot el que ha cotitzat i tot això, els tingui
dir ara, perquè després, com que no tenim les dades, si han d'anar a gorrejar a Madrid, que ens diguin tot el que han fet, el que han cotitzat i tal, o amb el nou estat català han d'intentar acreditar que han cotitzat no sé quants anys, clar, abans els papers la gent ens els guardava amb les nòmines, la gent es guardava des de la primera que ha cobrat fins a l'última, ara això no ho guarda ningú, tenim els ordinadors. Això farà una recomanació doncs, a la gent, no? De dir, abans d'allò, aneu a internet, traieu un resum de la vida laboral abans del 27 de setembre. El que passa que costa d'entendre, Sergi, això seria una qüestió de seguretat, costa d'entendre, o sigui, a mi no m'entra, que l'estat espanyol en un any o dos anys no pacti amb l'estat català. Perquè l'estat espanyol, quan faci els pressupostos de l'estat per 2017, dirà, si no tinc un euro. L'única forma que tinc d'aprovar uns pressupostos clars i normals i tranquils és treure'm part del deute passant-li a Catalunya. Si no, no me'n sortiré. Li interessa més amb ell que nosaltres. Si no, no pot. Perquè nosaltres marxant directament... Quina és aquesta part del deute que podem assumir? O que teòricament haurem d'assumir? Nosaltres, els càlculs que han fet els que en saben, que són els economistes, amb reconeixement internacional, premis nobles, el 70% dels economistes de Catalunya és... El futur estat, ingressos actuals, més ingressos futurs, despeses actuals, més despeses que ens venen, ens genera un superàvit de 13.000 milions d'euros anuals. Aquests 13.000 milions d'euros anuals, un cop li descomptes el deute que hem de tenir i tot el que hem d'assumir de pensions i coses d'aquestes, encara ens queda un superàvit anual de 3.000 milions d'euros per destinar-los a el que ens doni la gana. Però com a Catalunya, què ens tocaria assumir? Per tant, el que et dic és que assumint la part del deute espanyol que ens toca, més la part del nostre deute que haguem adquirit per finançar els primers mesos de la independència, encara ens sobren 3.000 milions d'euros anuals. Estem parlant de pressupostos de 70.000 milions d'euros anuals, el de la Generalitat d'ara és de 26.000 milions d'euros, per veure les diferències de magnituds. Per tant, si adquirim part del deute que ens toca, encara ens sobren 3.000 milions d'euros per dir més educació, més serveis socials, més no sé què. D'unidor, 3.000 milions d'euros és el doble del pressupost actual de la Generalitat en serveis socials. És el doble, el pressupost actual. Doncs ens sobra. Ara imagineu-vos si no assumim el deute espanyol. Imagineu-vos si no assumim el deute espanyol el que tenim. Tenim l'hòstia. No interessa. Tenim l'hòstia. No interessa. Clar, ens sobra. Sobretot, boca, orella... Sí. Hi ha gent prometent que els que no són pensionistes i tenen la vida laboral, això. Però que la gent la tregui. Els que encara no són pensionistes demanen la vida laboral. I si ja... Que la tens per internet en 5 minuts. Per internet no necessites ni tindre la identificació, com aquell que diu. No necessites amb el DNI la treus. Això ho tens ràpid. Això sí, eh? Però és que el que se'ns pot atacar, que jo crec que no, és d'insolidar insolidaritat, que és el que diu algú, sou una regió rica, que no volem ser una regió pobra. Això és part del que expliquem. Els 16.000 milions d'euros anuals de dèficit fiscal, que és un 8%, normalment les comunitats riques, en la seva participació en les comunitats proves, els seus dèficits fiscals per aportar això és de l'1, del 2, del 3, del 4%, mai és del 8%. Clar, aquí què hem aconseguit fins ara? O què hem fet fins ara amb el que portem nosaltres a l'Estat que no ens ve? Que les decisions i infraestructures que havien de venir cap aquí a Catalunya, les grans importants sobretot, el que podem tenir, tot el que és l'ample de via europeu per el que són els transports de mercaderies, des del port de Tarragona i des del port de Barcelona, que tenim tota la infraestructura per fer-ho i s'estan escapant inversions perquè no tenim l'ample de via europeu i no podem comunicar. No Catalunya, Espanya, Catalunya, amb Europa, amb els ports d'Europa. Aquestes inversions són bàsiques. En què estem invertint? Amb l'ample de via europeu per l'AVE. On ens porta l'AVE? Amb ciutats connectades radialment amb Madrid que no l'agafa absolutament ningú. Per exemple, aquestes són les inversions que estem reclamant. Les inversions en carreteres que tenim aquí, la Nacional 240, la Nacional 340, la Nacional 2, cap a dalt a Girona, totes aquestes inversions que no venen. Les grans inversions que tenen o els ajuts que tenen les grans empreses. Quan aquí a Catalunya no ens interessa promoure els Repsols i tots aquests, aquí hem de potenciar els autònoms, a les petites i mitjanes empreses, tot això. No? Aquestes decisions que les fan a Madrid, d'una altra manera, i que pensen en Endesa, en Telefònica, en Repsol i això, aquí és diferent. No? I amb les telefòniques què passarà? Sí, les telefòniques. Què farem amb el telèfon? Si faran cua, tu creus que hi haurà... O sigui, telefònica,
ni que sigui telefònica d'Espanya. Estaran ofertes. Anirà a veure qui sigui per dir, ei, jo vull continuar prestant-nos les infraestructures. Tu creus que algú es deixarà perdre el negoci de la tele i del mòbil de Barcelona? No. Barcelona, capital internacional del mòbil, tu creus que alguna companyia telefònica, por mucho espíritu nacional que tenga, per el seu esperit nacional, no hi serà? I tant, qui serà? El calet a Tarreu. El calet és al carrer. Igual que els bancs, igual que els bancs. Els bancs, tots els bancs, per molt espanyolistes que siguin, faran cua per treballar aquí a Catalunya. Absolutament tots. Des de la Caixa, a la Caixa fa el negoci que diu, ahir fa el discurs que fa, perquè té molta Caixa fora de Catalunya i per tant ha de fer el discurs que fa, però la Caixa aquí serà una entitat potent, el BBVA serà una entitat potent, el Santander serà una entitat potent, el Sabadell serà una entitat potent, aquí es queden tots els nostres i els altres, i tant que vindran. Ningú renunciarà, perquè si renuncia la banca espanyola vindrà la banca francesa, o la banca anglesa, o la banca alemanya, i llavors els hi fot el seu negoci, no poden renunciar. I el negoci no el deixa perdre ni la creació d'un banc. El negoci és el negoci. L'haurem de fer, primera, perquè hi ha el Banc Central Espanyol, nosaltres hem de tenir el Banc Central Català, tindrà les competències que tingui, depenent del temps que triguem, o si no sortim d'Europa o no, o sigui, si aconseguim mantenir-nos a Europa, que és complicat, doncs el Banc Central Europeu és qui mana. Si no hi som i ja hi triguem un any, quatre mesos, o dos anys, o tres anys a entrar a Europa, doncs estem un banc central que faci una miqueta el flux de la política econòmica. Tu creus que et poden fer fora d'Europa? No ho sabem, clar. Els europeus no es faran fora. El problema, nosaltres creiem que és impossible que ens fotin fora, però no ho sabem. No sé per on ser. És l'estat espanyol. Però ens interessa més fora d'Europa. I l'estat espanyol té que valorar si li interessa que Catalunya surti d'Europa. Però això no ho estem debatent. L'estat espanyol valora i fa una anàlisi de la situació de Catalunya respecte a Europa. Serà el primer que li interessarà que Catalunya continuï a Espanya. Com ho veuen això, Espanya? Com es ven a Espanya els espanyols que fa anys que està entregant que els catalans som el que som, com diuen que som. Simple. Ara, qui mana a Europa? La Merkel o el Rajoy? Però com ho vens, com a Rajoy, els teus espanyols, això, que tu no votes en contra d'això? No, però és molt simple, perquè els espanyols... Com el Sirissa ha tingut que acceptar-ho. Els espanyols han d'anar a Europa, però on t'han d'anar? Per què Catalunya no li pot interessar estar fora d'Europa? Per què Catalunya no li pot interessar estar fora d'Europa? Per on t'han de passar? Sí, sí, però... Què passarà, per Europa? Per Suïssa o com altres països? Segurament tota la base empresarial catalana, que es potenta, segurament la gent normal, no estaria còmode en un escenari fora d'Europa. La base empresarial catalana és la mitjana petita i mitjana. Si nosaltres podríem cobrar aranzels perquè ens passessin per aquí, cap a França. Dos dies, que això no és veritat. Tot i que no estem a Europa, estarem a l'espai Schengen. Per tant, llibertat de circulació de capitals, d'empreses, i de persones i de serveis. Per això tindrem igual. Això anul·laria tot l'altre. Això ho tenim igual. Això que diria... Això que diria d'estar a Europa... Venia a Salou, vindran igual, a Port Aventura vindran igual. Els espanyols, quan el dia que vulguin prendre's un priorat, vindran igual. Vols dir que no faran boicot? Ja ho van fer, i com els hi va anar? I ja hi van guanyar. El boicot és una cosa... Ai, jo sí que em faia de boicot. El boicot el farem a Freixenet. El boicot és una cosa que té a veure amb una valoració econòmica. Si tu compres un producte millor i més barat, per què no fem el boicot als productes de la Xina? Per què no el fem? Perquè són més barats. Perquè també podríem dir, escolta, per què hem de comprar roba a Xina quan s'ha encarregat tota la indústria tèxtil autòctona? Per què se l'ha encarregat la indústria tèxtil? Però per què? Perquè és més barata. Fem el boicot a Xina, a veure quants en trobaràs que facin boicot a Xina. Quatre dies. No podem. Dos dies. Dos dies. És anecdòtic, mirem, el boicot. On se fan els cotxes de la SEA? Aquí, Martín. Algú deixarà de comprar SEAs? Jo. Perquè es fan aquí? Jo. No, els fem aquí algú. A Espanya no compraran SEAs per ser aquí? No. On se fan la major part dels medicaments? On se fan la major part dels medicaments? Algú quan li faci mal al cap no es prendrà una aspirina perquè està fet a Catalunya? Això del boicot és anecdòtic. I seran petits productes. Jabugo, per molt independentista que pugui ser, si a mi m'agrada el jabugo, fotré un jabugo. Ja ho farem aquí al Salvador. Això, sí. Ja està, no té cap efecte. Ja està. Sí, existeix ara. Ja ho tenim. Un moment, el que diem d'Europa, que si no es feren fora. Nosaltres som superàvit a Europa. Les últimes dades que tinc, i si no els experts, me dieu que no. Contribuïm en 300 milions d'euros i Europa només no es porta a Catalunya 20 milions. Els interessa,
A partir d'aquí... Però el principal interès d'Europa, bàsicament, és perquè és això, que és el resum del que ha dit ella. Espanya no és aportadora i Catalunya és aportadora. És el mateix que parlàvem abans de tot el que és el deute, que interessa que nosaltres adquirim la nostra part. Europa, igual hi haurà uns mesos que no sé què, que estarà tothom discutint si hem sortit o no hem sortit, perquè no està legislat, no és nou. Hem de pensar que el discurs dels estats actuals és un discurs diplomàtic. Cap estat actual, la diplomàcia europea no pot dir clarament que accepta la cessió d'un estat per acceptar-la a Europa. No pot dir. Quins són els missatges que estem sentint? És una qüestió de dret intern i de dret internacional. S'ha de complir la legalitat nacional i internacional, no diuen res més. Val? Quan això passi, se sentaran tots els estats i discutiran. Qui discutiran? Discutiran els presidents, assessorats pels seus ministres d'Economia i d'Hisenda, que faran un anàlisi de la situació econòmica global d'Europa en Catalunya fora d'Espanya. I decidiran el que els interessa. I a més, com que la justícia internacional, el Tribunal Internacional de Justícia ens ha dit que és legal la declaració d'independència unilateral i que no està prohibida pel dret internacional si es produeix de forma democràtica i totes una sèrie de requisits, la il·legalitat bàsicament no hi és, estem parlant d'economia. Si estem parlant bàsicament d'economia, què farà Europa? Europa renunciarà a quartos? Europa no renunciarà a quartos. És que és absurd, per mantenir la integritat de l'estat espanyol, Europa no es farà més pobre. No ha renunciat a Grècia i això que li costa calés. Exacte. Per això que li costa calés. Bueno, però... I Grècia li costa calés. Europa no està esperant que nosaltres fem el pas i que tinguem... Està esperant el fet i quan tinguem el fet... Això és més difícil. Això és més difícil. Això és més complicat. Però aquest és el problema que tindrà Espanya. Aquest és el problema que tindrà Espanya. Perquè Espanya és un problema que pots tenir de dir, si deixem que ells es facin independents, tenim un problema d'Espanya. Per tant, els senyors europeus li diran, senyor Rajoy, deixis de bloquejos, deixis d'històries, i accepti pacti amb aquests senyors que assumeixin la seva part de deute, que nosaltres som tan xops que l'assumirem, evidentment, el que convingui, perquè si s'ha de pagar, s'apaga, ja està, i deixis d'històries. I no infli el gos, perquè si infla el gos vostè se'n va a la fallida automàtica. I no sé si a nosaltres ens interessa mantenir un estat que tindrà... Ara ja tenim el 100% del deute i en cas de que no, Catalunya no assumís el deute d'Espanya, tindria el 120 o el 130 per deute. Mira't algun vídeo del Sala Martín i mira't una comparativa molt interessant que ha fet últimament de la paràbola de David i Goliat. Representa que Goliat és el fort, que és un estat espanyol, que té moltes armes i que té moltes... Però té els peus de fang. Com nosaltres no ens en donem compte, nosaltres som el David, però som més forts del que ens pensem, perquè estem on estem, és una situació geogràfica, estem on estem, això ja és així, tenim una economia molt diversificada, que no depenem de la indústria, no depenem del totxo, no depenem del turisme, tenim molta diversificació d'indústria, i hi ha molts països i moltes potències que tenen moltes ganes de tindre un país petit, segur, fiable, responsable al sud d'Europa que funcioni, perquè de país fiable al sud d'Europa no n'hi ha cap. Ni Portugal, ni Itàlia, ni Grècia, ni Espanya, ni cap. I Catalunya podria ser un molt bon lloc estratègic de anar. Ai, nosaltres som la porta d'entrada a Europa de tot el que és. Però els carregaments de matèries a Europa. Clar, som la part d'Àsia per mar i també Barcelona. Però a ells també s'hi pot preocupar que això sigui un efecte dòmino, perquè després ja els hi pot preocupar que sigui un efecte dòmino, perquè aquí després pot venir Flandes, pot venir Escòcia, pot venir el País Basc, pot venir... Però és que Europa és l'Europa dels estats, Europa tant serà... Però ells són democràtics, jo he estat a Bèlgica, i Bèlgica funciona... O sigui, Flandes és Flandes i Valònia és Valònia, i els valons parlen francès i els flamencs no volen parlar francès. Però tinguis en compte una cosa, que els flamencs, a pesar que aquí t'expliquen i te diuen històries de que som el país més federalista del món mundial, els flamencs l'educació la controlen ells.
Els valons, la seva educació se la controlen ells. No com aquí, que tenim una llei d'educació, però que sense perjudici de que si l'Estat diu que el senyor Berg hem d'espanyolitzar els espanyols, els catalans, això ho canviem tot. Allí hi ha democràcia i aquella gent decidirà el que creguin convenient. De moment, el problema el tenen allí aparcat, el van solventant Bèlgica, ja m'agradaria jo tindre el potencial econòmic que té Bèlgica, doncs ells, de moment, mentre les coses els mantinguin bé, van bé. Això és com els escocesos van triar continuar pertanyent a Anglaterra. Home, és que Anglaterra o la Gran Bretanya és un país que el concert mundial funciona una mica més que Espanya. I els van enganyar. I ara com estan? Ara votaria que sí. Ara votaria que sí. Però l'educació, el Parlament anglès no diu res de l'educació que fan a Escòcia. Això s'ho fan ells. I la sanitat, eh? Més ben dit, i ara el que es troben els anglesos és que diuen, escolti'm, quan discutim coses d'Anglaterra, vostès escocesos no votin, eh? I els foten fora del Parlament i els diuen, no, vostès són escocesos, marxin. I si no aconseguíssim la independència, què es passaria a Catalunya? Si no aconseguíssim la independència, el problema greu... Com a totes les derrotes amb Espanya, ens aplastarien. És a dir, no, i Andorra no hi cabem. És a dir, no tenim altra opció. La reacció sempre de l'Estat ha estat repressiva, per tant, si no aconseguim la independència, serà el mateix que tenim ara, exactament agraulat. L'educació en castellà acabarà sent... perquè, evidentment, hi haurà una reforma constitucional, evidentment, en què desapareixeran a la pràctica les autonomies, quedarà només la... Si ara hi ha una façana de cartropé de les autonomies, perquè en realitat no hi ha cap capacitat de decisió política de res, el pressupost de cada autonomia el decideix l'Estat central... Si ara ja és una pura aparença, llavors ja ni aquesta aparença quedarà. Per tant, no tenim altra opció que guanyar. Estirar els partits trileros. Els partits trileros. Hi ha partits trileros. Socialistes. Bueno, els partits que venen... Els trileros, els que no sabem. Ni cap ni peix. Algun partit com Ciutadans o el PP no enganya. No enganya. Aquests no enganyen? O sigui, aquests... Bueno, el PSC tampoc enganya. El PSC tampoc ja no enganya. Ara, els de... I els, unions, els de Catalunya, i si no, que diuen sí que es pot, que el primer que diuen és que en realitat no es pot, aquests enganyen. Perquè aquests venen fum, aquests venen que després sí, sempre és després. És allò que mai no arriba, no, allò diu no, demà. Sempre és que després sí que llavors ens permetran que es decideixi. I aquí és on falla la base. No es tracta que aquí decidim perquè ens permeten decidir, perquè llavors ja no és una sobirania pròpia, ja és realment que necessites el permís de l'altre. La qüestió és precisament que nosaltres tenim capacitat de decidir sense que ningú ens doni permís. I és aquí on enganyen els treballadors aquests. I aquests, efectivament, són els que poden fer més mal, perquè aquests realment són els que estan enganyant la gent. Perquè no diuen realment que ho basen tot en un futur canvi en les hegemonies espanyoles. El futur canvi en les hegemonies espanyoles continuarà passant pel PP i el PSOE. Continuarà passant pel PP i el PSOE. I el PP i el PSOE en aquest aspecte, ja ho deia Josep Pla. Ciutadans d'àrbit. El més semblant. Ciutadans d'àrbit, és a dir, un àrbit totalment favorable. Totalment favorable al partit de casa. I Josep Pla ho deia, el que més s'assembla un espanyol de dretes és un espanyol d'esquerres. Perquè primer són espanyols. I amb aquesta qüestió ho tenen claríssim. Si no, només cal veure la carta del Felipe González. Amb això, estan d'acord tots sobre la carta del Felipe González i està d'acord fins i tot el José María Aznar, la Chacón i el senyor Guerra. I què és el més greu de la carta del Felipe González? El més greu de la carta del Felipe González no és que ens digui nazis i feixistes, perquè ja estàs tan habituat que fins i tot si no t'ho diuen ho trobes a faltar. El més greu de la carta del Felipe González és el final. Defenen una ideologia. El final quan diu... Per no beneficiar del ciutadà espanyol. Sia qual sigui el resultat electoral, és a dir, es voti el que es voti, és igual que aquí continuarem els mandant de nosaltres. És a dir, un pensament, això sí que és un pensament feixista, totalitari i de menyspreu a la democràcia. No tenim altra opció que guanyar.
públics i guanyarem privats, i són de majoria. Fan que la gent decideix. I llavors tenim els d'Unió que no sabem si enganyen o no enganyen. Bueno, però els que queden d'Unió, perquè els d'Unió de 35 a Manresa enganyen. Aquestes espanyoles els donen 30 anys. Són molts. Unió 500 anys. Enganyen amb ells pensant-se que encara són alguns. I els sí. Però 3 és molt, eh? Per Unió 3 és molt. En tot cas, els perdrà el PP. No, no, jo crec d'aquí, per dir-ho. Jo crec que 3 és molt, perquè 3 no els guanyaràs. No, a Tarragona no guanyaran cap, a Lleida tampoc, a Girona tampoc. El més probable és que Unió desaparegués. Els meus tios van marxar a França, però el tema de la guerra... Tindran un problema, però ja se l'han... I si no desapareix, haurà restat sols el PP. Tampoc no anirà malament. Van néixer, van treballar a França. Lamentablement, en aquesta situació es produeix una polarització que no la pots evitar, ja que la volen esquinar, però no. Si no ets del sí, és el no. Si no ets del sí, és el manteniment de l'estat o cul. Si no ets del sí, per què no vols el Mas? Ets del no, que et quedaràs amb el Rajoy, el Sánchez i el de Ciutadans. La cueta de Podemos. Si no ets del sí, ets del no. És així. Perquè això és un referent. Si tu vius, treballes, en una zona, el que has de procurar és que el teu entorn estigui bé. I funcioni. Home, ja aquest ja els hi comptava, del sí. El dia del sí, tampoc no he dit cap candidatura concreta. Hi ha Junts pel Sí i la CUP, que aquest sí, això és votar sí. El que no sigui votar, això és votar no. A més, agafem tot l'espectre social, econòmic i ideològic. La majoria, la llei d'Homs afavoreix la llista única. Amb algun d'aquestes que n'hem de votar. Perquè, sí, jo crec que sí, perquè no és el mateix que es presenti Convergència, Esquerra i la CUP a Tarragona, on tots tres poden perdre diputats. Si van junts, perquè la llei d'on efectivament pot afavorir i afavoreix els partits majoritaris, però depèn dels resultats dels partits que queden darrere. Els partits que queden darrere tenen prou entitat i a més estan en situació molt igualada, la llei d'on acaba sent molt neutral. I això es pot produir en aquest cas. I en aquest cas tu fixa't quan és el resultat, que sí que pot passar que amb un número similar de vots Esquerra i Convergència, diputats n'hi hagi algú més. Per què? Perquè Ciutadans creixerà, els sí que es pot, però no es pot. Aquesta subvenció de la PAC. També pot tenir un resultat semblant a Ciutadans una mica menys, però molt igual. Si llavors la llei d'Ona acaba quedant bastant neutral. Es produeix aquest efecte d'augmentar quan realment hi ha força diferències. Si Convergència havia arribat a treure majories absolutes, per què ara no es pot considerar que Junts pel Sí... Perquè precisament els resultats de les altres forces són, sent les següents, prou potents i molt iguals entre elles. És una qüestió del final del càlcul. Però ja ho veurem, eh? O sigui, el que votem ara, no han votat mai. O sigui, fins ara votaran partits per fer polítiques. Ara estem votant independència. Per tant, la reacció de la gent, ni que la puguem arribar a intuir, pel que veiem, pel que sentim i pel que tal, no la sabem, que això és el bo. I el perill que ens feia una candidatura única, una candidatura única on hi havia tot, que donava una certa sensació, és el provocat, que fins i tot de missatge social polític únic, aquest l'hem salvat precisament perquè tenim un missatge social per la independència clar i un missatge per la independència també clar, no? Llavors, qui pugui tenir algun tipus de contravenció, dir, hòstia, és que el Mas és el de tota la vida, jo no puc votar. Té una alternativa, que és la CUP. Això permet que qualsevol persona que vulgui la independència no tingui cap problema de tipus social, de tipus polític o de tipus moral per votar qualsevol força que sigui independentista. Però en l'altra manera, segurament el tenia. Perquè la gran campanya que estan fent, que s'orient de la CUP, la gran campanya és dels Junts pel Sí, és que votar Junts pel Sí és votar corrupció, és no sé què, i que el Mas ho fa per desenganxar-se de l'autoritat penal i criminal espanyola, perquè no li passi res. Això és el que estan dient a Espanya, no? Per tant, era bàsic. I què poden fer amb el Mas? Estava pactat, que anaven separats. Jo crec que sí, és que, bueno, és que això és el que quan en aquell moment, quan ho vam veure, vam dir, a veure, això estava tot tat i venen i dins, tenint amb l'all al cor allà, de com aniria. Segur. I ha sortit i està claríssim. No. És el que dèiem, el jovent nostre que no poden posar el Mas. No volen, no votaran mai. Bueno, l'avantatge que hi ha gent allà i tot això, tens molta gent. L'opció de vot de cadascú és totalment respectable, personal. El que passa que, un mil punt de vista, és tenir una visió molt. És a dir, si tu no veus, si tu només veus el Mas, això és l'arbre que no deixa el bosc, estàs votant sí a la independència. Ara, en realitat, estem fent una cosa nova, que és estem fent un referèndum utilitzant el mecanisme de les eleccions perquè no tinc cap més remei. La llista de Junts pel Sí el que visualitza és això. Ja ho hem fet, però és això. Precisament
el que a nivell internacional ha cridat l'atenció i ha fet que això no es vegi com unes eleccions autonòmiques, i l'article final de les Times és que s'ajunta les dretes i les esquerres de Catalunya amb una candidatura única, i això és el que a nivell internacional és potent i realment crida l'atenció. Què ha hagut de fer el senyor Rajoy? Això és el món al revés. El senyor Rajoy ha sortit a buscar suports internacionals en contra de la independència de Catalunya. Home, hauríem de ser nosaltres que ja en busquem a buscar suports internacionals per la independència. Quan ens sortia a buscar en contra a què li va parlar la Merkel i el Cameron d'unes eleccions autonòmiques? No diu que són autonòmiques. El que fa que no siguin autonòmiques és la candidatura de Junts pel Sí. Perquè clar, i llavors aquest, que no vol votar el Mas, és que no està votant el Mas. Bueno, però... Està votant el Sí. A veure, i si no li agrada gent que hi ha a la llista Junts pel Sí, doncs que es mira la llista de Ciutadans, a veure si li agrada més. I si no, té la CUP. Aquest és l'avantatge. Que la CUP recull aquest pensament legítim i necessari de trencament radical nacional, social, atacar radicalment la pobresa, la exclusió social, les desigualtats, clar, i també ser clarament dins per la independència. I el grup Godó què farà? El grup Godó? Ah, interessant la pregunta. Jo tinc el meu teoria. El grup Godó, centrant en la Vanguardia. Sí, la Vanguardia, TV8, TV8, RAC 105. A RAC1 ja té la RAC, ja té la ràdio, els mòbils. Hòstia, allò és la Vanguardia, què pensa? Que la Vanguardia sempre està molt poder. Quan hi va haver la gran manifestació el 2012? La del 2010 o el 2012? 2012. Quan hi va haver la gran manifestació el 2012? Des de la manifestació el 2012 fins a les 5 de novembre, que van ser, la Vanguardia semblava el butlletí d'Esquerra Republicana. La Vanguardia independentista, la Vanguardia mai no havia tret en portada ni a les pàgines de l'interior ni a les d'economia reportatges sobre el dèficit fiscal. O sigui, dels diaris és tan interessant que publiquen com el que no publiquen. Mai no havia parlat del dèficit fiscal, la Vanguardia. Mai no havia tret reportatges sencers parlant d'això. Mai no havia tret reportatges sencers parlant de les polítiques d'infraestructures de l'AVE i del que perjudiquen a Catalunya. La Vanguardia durant aquell temps, i repasseu la hemeroteca de la Vanguardia de la manifestació del 2012 al 25 de novembre, va treure un munt d'informació, que ara és la base que molta gent ha arribat al convenciment que hi ha, a banda d'altres qüestions, però simple qüestió pràctica econòmica, és millor la independència. El produir-se el resultat de les eleccions, que d'entrada van fer la lectura que el Mas ha perdut diputats, a partir d'allí canvia totalment, i és quan, a més, el rei crida el Godó, fan fora el director que hi havia a la Vanguardia, el José Antic. El José Antic és una persona castellanoparlant, d'origen espanyol. Jo havia parlat amb ell quan estàvem a la coordinadora pel tema dels castells, que mai no havia vist castells i vam veure Santa Úrsula i tal. Aquest senyor era un espanyol normal. I aquest senyor, precisament, estant a la Vanguardia i tenint informació, s'ha fet, no explícitament, però s'ha fet independentista, clarament. I llavors que van fer exiliar a París, canvien de director, van ficar el llepa de la monarquia del Màrius Carol, sí, sí. I va canviar la línia editorial, però canvia precisament a partir del resultat. Per tant, en funció del resultat que hi hagi, la Vanguardia continuarà estant al costat del poder. Perquè la Vanguardia té el negoci aquí. El negoci del grup Godó és a Catalunya. Per què el locutor aquell aguanta la Pilar Rahola dintre de... Perquè forma part d'aquest equilibri. Tenir una mica allò com aquelles inversions. Però no és una pedra de la sabata, aquí, una mica allà. Però no és una pedra de la sabata. No és una pedra de la sabata, però així pot dir que té pluralitat, que sempre al seu dia podrà dir no, nosaltres sempre hem estat al costat d'això, i si això perd, dir no, nosaltres sempre hem estat en contra d'això. I ja està, sempre està al costat del poder. Aquesta és la meva teoria. Personal, seguint, seguint. Realment, la teoria. Sí, sí. Ah, estàs d'acord? No, no, ja és una opinió personal, més veient. El Cervant, la trajectòria històrica. Sí, estic totalment d'acord. Allò de mirar-ho més o menys cada dia. No, serà la Vanguardia espanyola, no? No, i és la Vanguardia espanyola. Ah, la Vanguardia es ven a Espanya? Molt poc, no? Poc, a Madrid. Madrid. A Madrid per la gent que agafa l'AVE per venir a Barcelona. Sí, és molt bé. No, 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 no,
sí, és que no hi ha dubtes. Doncs jo no en tinc. No, jo no en tinc, jo m'ho refermo. Nosaltres no tenim de dubtes, ja ho tenim claríssim. Jo no en tinc. Ens formem des de petit. No hi tinc mai. Bueno, perquè és molt bo el boca a boca, la gent ha d'anar explicant la part del principi de les pensions, els diners, tot això és bàsic. Abans de explicar l'exercici, perquè a vegades ho comentes amb un petit i tot, no? Per exemple, jo ara això mateix que em preguntat d'educació, doncs ara potser el dia que senti alguna cosa, igual que em van dir, estaràs dos o tres mesos, diré, no, que ja ho tenen previst. Home, estem fent un procés d'independència, que és el mes estudiat, previst, això, que s'ha produït mai a Europa. Perquè els altres han estat tots bastant improvisats i d'un dia... Però Estònia, Letònia, Lituània... I liderat per la societat civil, i liderat pels professionals de cada sector... Estònia, Letònia, Lituània és un cas molt interessant. Els Estònia, Letònia, Lituània és un cas molt interessant perquè, primera, es va produir de Rússia, que evidentment Espanya són els colonets, no estat dels russos, que aquests realment utilitzen la violència. Tenien exèrcit ocupant els tres estats, els que ara són els tres estats. A més, en el cas d'Estònia, Letònia i Lituània, de les cancelleries europees, quan s'hi posaven en contacte, els deien no us reconeixerem mai. Això 15 dies abans de la independència. I Estònia, Letònia i Lituània, alguns d'aquests estats, no només després els han reconegut, al cap d'un any ja estaven tots reconeguts, sinó que a més alguns d'ells, tots han format part de la Unió Europea després i han presidit la Unió Europea. I a més el senyor Pepe González, quan va fer aquesta carta, sap perfectament que ell estava reunit i va dir que d'alguna cancelleria europea l'acabaven de trucar dient que no se reconocerien un cas Estònia, Letònia i Lituània, que allí no passava nada, que continuarien formant part de Rússia. I ell ho sap. I sap què va passar després. Per tant, això no ens ha de fer. Fins i tot Estònia, Letònia i Lituània, que era contra el gegant rus armat amb exèrcit i que poc ja veiem les bromes que gasten, perquè ells utilitzen la violència física i utilitzen les armes, són independents, són a part de la Unió Europea i en president de la Unió Europea. Les coses seran en realitat més fàcils i més normals del que ens sembla. Per què ens venen els dubtes? Per les amenaces. Però més ràpides o no? Perquè tot això a nosaltres ens sembla molt lent. Tot i que després la història pot dir després que sigui molt ràpid. Precipitats, sí. Les coses acaben sent més ràpides. Les coses acaben sent més ràpides. Totes tenen el seu moment, segurament. Perquè està molt preparat. I segurament la velocitat del procés dependrà de tot l'entorn. Si fixeu quan vam presentar el full de ruta, m'han dit que el full de ruta és bàsicament variable depenent de les circumstàncies. Clar, tu em planteges un camí, però aquest camí també depèn molt de la reacció de l'estat espanyol. Aquest camí variarà cap a anar més tranquils i més poc a poc per fer-ho més bé, o anar més ràpids per respondre l'actitud de l'estat espanyol depenent del que passi. Tant, serà el ràpid que hagi de ser o el lent que hagi de ser per tenir un resultat correcte al final. No? A veure, no és l'únic actor, no és un actor que interactua amb altres, depèn de la reacció dels altres. I divisió n'hi pot haver després de les eleccions? Home, després vindran unes constituents, després n'hi haurà, perquè farem un país normal, que hi haurà 4 o 5 forces polítiques, de dretes, d'esquerres, de centre, de no sé què, que escollirà el seu, s'hauran de ficar d'acord amb una constitució i hauran de governar aquest país. Però això no és divisió. Això és normalitat. És diversitat. Jo vull dir, una vegada, abans de constituir el primer Parlament. No, jo crec que aquí no hi haurà divisió perquè l'objectiu ara és clar. La divisió i el debat polític que reclama de programa polític vindrà després, quan haguéssim fet el pas. Després debatrem de Constitució, debatrem de polítiques socials, dependrem de polítiques econòmiques, debatrem d'això. Però ara no ho debatrem, això, per tant. I després ja vindrà el que hi hagi, els partits segurament tots es refundaran, tots els partits canviaran. Si no, el polític canviarà absolutament. Si no, no tenen sentit d'existir. Els partits no? I els que ara estan al capdavant dels partits. Sí, hi haurà un canvi total. La USTEC, que és el vostre sindicat majoritari, si no m'equivoco, ahir va dir públicament a Tarragona que estan a favor de la independència i de la integració. O sigui que, fins i tot sindicalment, tranquils els professors. No, i també hi havia el PSC. La USTEC també va fer un discurs. No, ho dic per la part més específica de l'educació. Que sí, però hi havia l'USTEC, que és cert. Bueno, nosaltres ja amassarem tots els dubtes. I ara el que queda és, després dels dubtes, quan passi el 28, doncs estar atents a allò que ens reclami el govern de Catalunya, allò que ens reclamin els alcaldes, i com a societat que ens sàpiguen mobilitzar-nos per defensar.
començar les institucions. Allí començarà, eh? Aquests dies són bàsics. Que arribar el 27, és, no, el 27 només s'obre la porta, perquè allí comença. Allí comença tot. No, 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 acabarem, però acabarem. El que dic és que ara ens vindran a l'endemà del, que ho hem dit abans, eh? L'endemà que ens desenganxem, aquests 15 dies, 3 setmanes, es decidirà si realment ens desenganxem o no. Depèn del que faci tothom i que la societat civil doncs, en està amatents per mobilitzar-nos el que ens reclami el govern del país. Després del 27, quan ja siguem independents, què farem els independentistes? Després de quan? Quan siguem independents. Quan la feinada que hi haurà a construir aquest país nou que volem, que sigui realment democràtic i amb justícia social, haurem de continuar lluitant per moltes coses. Mira si tenim feina, que l'endemà la independència totes les lleis que s'aplicaran a Catalunya són les mateixes que s'apliquen ara, més o menys, perquè si no quedaríem una situació d'inseguretat jurídica. Per tant, tenim una feina brutal a canviar-les quasi totes. Tenim molta feina. Primer ja tens el procés constituent de fer la Constitució, amb una base d'entrada de participació popular. Ja tens una primera feina. Allò és el que et defineix. Estem fent un país nou. Això és el que has de voler participar en decidir quin és el marc, quin és el concepte, el tipus de país que vols. És una oportunitat única que la història ens ha posat a les mans. I a nivell de ports i de duanes? A nivell? De ports i de duanes? A nivell de ports i de duanes? A veure, policia que hi ha ara i la constitució, el canvi... Per poc que meditem. A veure, els ports continuen a pensar com fins ara, però per als ports actualment el que és la gestió i fins i la direcció és una competència que és de l'Estat. El president del Port de Tarragona està designat per la Generalitat. Millorar el que tenim és molt fàcil. A nivell de duanes, probablement el nou estat assumirà les duanes en la part que és. El fet d'anar-te'n a Andorra i col·locar allí Mossos en lloc de Guàrdia Civil... Però quan vas a Andorra? Hi ha Guàrdia Civil. Hi ha Guàrdia Civil. I quan arribes allí, t'aturen o no t'aturen, o et deixen passar o no et deixen passar. Estònia, Letònia i Lituània va passar que els russos se'n negaven a anar-se. Ja, el nou estat ja funcionava i llavors tu arribaves a l'aeroport i passaves un control rus i després un control lituà. I els russos al cap de dos anys se'n van cansar i se'n van anar. Poden passar coses, algunes una mica esperpèntiques, però bueno, tot dependrà de l'actitud de l'estat espanyol. Però sempre les coses que passin, un ha d'analitzar molt curosament quin és el responsable. Totes les coses que diem que ens fa poc que passin, fixeu-vos que venen per les amenaces que es fan. És a dir, estem parlant de que l'Estat, davant d'una decisió pacífica, democràtica, presa pel poble de Catalunya, t'està dient que no només no la respectarà, sinó que farà tot el possible per perjudicar-te. És a dir, les coses que es poden produir negatives, d'entrada, seran agressions deliberades. No es produiran de manera natural. Nosaltres espanyol perfectament, davant de la voluntat majoritària del poble de Catalunya d'esdevenir un estat propi, podria optar per reconèixer-ho. I pactar, evidentment, la part econòmica, per descomptat. Però clar, això és una opció de l'Estat. El que hi pot haver de conflicte és perquè l'Estat no accepti la democràcia i opti per aquella actitud tan xulesca de dir, ah sí, te quieres ir, pues te voy a putear todo lo que pueda. I com podem continuar pertanyent a un estat que davant de fer les coses democràticament i pacíficament el que fa és amenaçar-te que et perjudicarà tot el que pot. Quin govern hauria d'estar en un estat català en contra dels seus? Això hauràs el govern que tingui Espanya. Anem tirant? Anem tirant. Que ens aclariran les preguntes que podem tenir sobre el procés que s'ha tingut aquí a Catalunya. Aquest any ja sabeu que és un any una mica especial, és excepcional. Tenim unes votacions el dia 27 i pot ser que tinguem algun dubte. Llavors hem pensat que seria important de portar algú que pugui respondre a les vostres preguntes. Ho podeu fer quan ells acabin, ara ells faran una mica d'exposició de tot el que és aquest procés, parlaran de pensions, justícia, com funcionarà l'administració, què passarà l'endemà de les eleccions, parlaran una mica de tot. Però tot i així, si algú de vosaltres té algun dubte o alguna cosa que no hagi sortit aquí,
també estaran aquí per poder respondre les vostres preguntes. Ara ells faran una mica de parlament, podeu fer les preguntes així que acabin, o si no, després n'hi ha dos que també es quedaran a dinar i els tindreu aquí per qualsevol cosa que pugueu preguntar. Els companys que ens acompanyen, que són advocats, són Eusebi Cap de Pedrós, Joan Anton Font, Pere Grau i Pau Tondo. Ara us parlarà en primer lloc el Joan Anton Font i a continuació els altres. Espero que les explicacions que es donguin siguin del vostre interès i qualsevol dubte sabeu que estaran aquí per poder preguntar el que calgui. Fins ara. Passo la paraula a l'Eusebi Joan Anton Font. Bon dia. Molt ràpidament, a veure, intentaré respondre a una pregunta... Sí? No? Sí? Sí? Intentaré respondre a una reflexió de present i a una reflexió de futur, val? Perquè molts d'aquests que estem treballant i lluitant per la independència, no penseu que som uns eixelebrats, que pensem que el món, el nom Catalunya ens ho arregla, sinó que si treballem per la independència del nostre país és perquè n'estem convençuts que tots estarem millor. Entre d'altres coses, perquè ens hem convençut per allò que hem anat analitzant, estudiant els indicadors que ens diuen el que hi ha, que la nostra qualitat de vida, que el nostre sistema de vida serà millor. És absurd treballar amb una organització si no podem aconseguir que el nostre nivell de vida sigui superior al que teníem. Totes les organitzacions treballem per això. I la primera pregunta que ens fem i que fa molta gent: la Catalunya independent és econòmicament possible? Serà una ruïna? Tindrem diners per mantenir-la? Podrem mantenir els serveis? Podrem mantenir les infraestructures? Podrem pagar les pensions? Podrem pagar els funcionaris? Podrem continuar prestant serveis? La resposta a aquesta pregunta, jo només us donaré 3 o 4 números, eh? La resposta és: no tan sols ho podrem fer, sinó que si continuem a Espanya, queden en dubte les nostres pensions, queden en dubte els nostres serveis bàsics, les nostres infraestructures no queden en dubte perquè ja no ens en fan, ja no inverteixen en infraestructures, les infraestructures bàsiques, queda en dubte la nostra cultura, queda en dubte moltes coses. I en què ens basem? Mireu, hi ha molts experts en les diferents àrees, economia, dret, quan han estat estudiant, i els números bàsics, eh? Jo només us faré els nombres bàsics que es desprenen del tot plegat. Primer, el cable, mira el cable, jo no sé ni el cable. Primer, sí, que no toco cable. El dèficit fiscal que se'ns produeix aquí a Catalunya. Perquè entenguem el concepte dèficit fiscal. Dèficit fiscal és la diferència entre allò que li paguem nosaltres a l'Estat en impostos i allò que l'Estat ens torna a nosaltres en serveis, més o menys, molt senzill, eh? El dèficit fiscal que tenim a Catalunya anual acumulat, de cada any, aproximadament, el promig, és de 16.000 milions d'euros de dèficit fiscal. Això és un disbarat de diners de dèficit fiscal. Si repasseu el que han dit les notícies no fa gaire, penseu que l'Estat va dir que el nostre dèficit fiscal era menor. I que fins i tot hi havia d'altres comunitats autònomes com Madrid que tenien un dèficit fiscal superior al nostre. Vigilem amb els missatges que es donen, donarem l'explicació, perquè el càlcul que ha fet servir l'Estat espanyol per calcular el dèficit fiscal, us ho ficarem un exemple, és el següent, que és el de benefici. L'Estat mira que hi ha infraestructures de l'Estat que són d'interès general. Per exemple, el Museu del Prado. ¿Vale? L'Estat ha dit, el Museu del Prado és una infraestructura d'interès general. Per tant, allò que inverteixo jo a Estat en el Museu del Prado, ho repercuteixo com a benefici a totes les comunitats d'Espanya. Per tant, a Catalunya, dintre el càlcul del dèficit fiscal, ens han comptat com a ingrés en servei que han rebut una part de les inversions que ha fet l'Estat en el Museu del Prado. Per tant, vaja, jo no sé quina reversió de serveis o econòmica hem tingut aquí a Catalunya amb aquest tipus d'inversions. El càlcul que fem aquí a Catalunya, que és el que es fa a tot arreu, que és el que es fa a Europa, que és el que es fa als Estats Units, ens dona una xifra, aquesta xifra que hem comentat, de 16.000 milions d'euros de dèficit fiscal. Penseu que aquest dèficit fiscal, evidentment, les regions riques
han de col·laborar amb el que és el reequilibri i la solidaritat territorial i han de participar també amb les altres comunitats o regions que no són tan riques. A tot arreu on hi ha reequilibris territorials, els dèficits fiscals normalment són de l'1, del 2, del 3%, algun lloc del 4%. Aquí a Catalunya estem al 8% de dèficit fiscal. Enlloc al món com a Catalunya, una regió no aporta tants diners pel reequilibri territorial que no li retornen com aquí a Catalunya. Primera, per tant, realment ens estan prenent molts diners. Segona, els estudis que s'han fet, penseu que els pressupostos actuals de la Generalitat de Catalunya són de 26 mil milions d'euros, aproximadament, és que si fóssim un estat independent, allò que recaptaríem de més, a part del que tenim ara, aproximadament, penseu en l'IVA, penseu en l'IRPF, penseu en la Seguretat Social, allò que recaptaríem més o menys de més serien uns 50 mil milions d'euros. Allò que ens gastaríem de més, amb els serveis que hauríem d'adquirir, a part dels que ja estem fent ara, que hauríem de prestar, serien uns 35.000 milions d'euros. Tenim un sobrant de 13.000 milions d'euros en positiu. Sabeu quantes coses podem fer amb aquests 13.000 milions d'euros? Moltes coses a l'any. Però tot i així, aquest és un import que hauríem de reduir, perquè penseu que si les coses són normals, pactarem amb l'Estat espanyol l'assumpció de part del deute i haurem d'assumir part del deute propi. Assumint el deute que segurament tindrem nosaltres al principi, ens queda per any i tots els serveis propis un superàvit de 3.000 milions d'euros que podem destinar al que vulguem, a polítiques socials, a educació, a ensenyament, a tornar a donar un cert equilibri en tot el que és l'estat del benestar, que de mica en mica l'Estat espanyol ens ha anat desenganxant i ens ha anat desfent tot allò que havíem fet durant molt de temps. Amb aquestes conclusions, que no les dic jo, que venen beneïdes per la major part dels economistes de Catalunya, penseu que una enquesta entre tots els economistes de Catalunya, el 70% dels economistes de Catalunya ha dit que endavant, que l'economia catalana és totalment viable amb una Catalunya independent. Que els economistes de reconegut prestigi internacional, Premis Nobel, estan dient que Catalunya és viable econòmicament. Que el Financial Times està dient que Catalunya és viable econòmicament. Per tant, no ho dic jo, no ho diem només els independentistes, està contrastat de forma internacional. Catalunya és viable i Catalunya genera superàvit per destinar-ho nosaltres a les polítiques que creguem oportunes. I a partir d'aquí uns quants diem, no només és una opció la de ser independents, sinó que és una necessitat, perquè a la vida no hem de pensar en nosaltres mateixos, sinó que hem de pensar en nosaltres, en els nostres fills i en els nostres nets. Si continuem com estem, estem en un estat espanyol que no ens assegura ni tan sols les futures pensions. Estem en un estat espanyol que no ens assegura aquí a Catalunya la prestació dels serveis bàsics, que no ens assegura aquí a Catalunya les infraestructures bàsiques. Parlem del corredor del Mediterrani, de les mercaderies del tren d'ample de via europeu per connectar el port de Tarragona o per connectar el port de Barcelona amb Europa. Parlem de la Nacional 240, que la tenim aquí al costat. Parlem de la Nacional 340. Anem parlant de les grans infraestructures que no es fan aquí a Catalunya. Doncs totes aquestes coses les podrem fer. Si pensem en les generacions futures, a més, els nostres fills i els nostres nets els estem assegurant a la independència, que viuran en un país amb més progrés econòmic, els estem assegurant les pensions del futur, i es parlant de les funcions, aquí tenim superàvit amb el règim de pensions, vale? Els estem assegurant un futur amb una educació dissenyada des d'aquí, amb una cultura dissenyada des d'aquí, amb una política d'empreses dissenyada des d'aquí, amb una política cultural dissenyada des d'aquí. Per tant, per nosaltres, perquè el nostre present i el nostre futur immediat sigui millor, pels nostres fills, pels nostres nets, que ens retrauran si no ho fem, han d'anar cap a la independència. Algú ho hem intentat dir, Jo només us vull animar a que no tingueu cap dubte, som molta gent que fa molts anys que anem treballant, us donaran més exemples, i que hem arribat a la conclusió final de que, a part de ser un desig, una idea, avui en dia la independència de Catalunya és també una necessitat urgent. I tenim gent preparada per liderar aquest procés i per fer la construcció nacional d'aquest país. Per tant, us animo a que us apunteu a aquest carro tan il·lusionador, tan interessant com és la independència de Catalunya. Gràcies i visca Catalunya.
Sí, hola. Bon dia a tothom. Soc Pau Tondo, soc advocat. El fet que estic aquí amb els companys per parlar-vos de... Se sent tant, eh? Sí? Se sent bé? Ara res. Vale, em sentiu millor ara? Bé, com us deia... De fet, és que no estic molt acostumat a agafar els micros tan freqüentment. Bé, com us deia, estem aquí diversos companys per parlar de diversos temes. Creiem que és important que en un acte com el d'avui, en què us reuniu tots per celebrar una tradició com és la de tindre un menjar popular i conjunt, és important també poder fer una sèrie de reflexions sobre... Sí, sí. Miro de parlar. Sí, em sentiu bé. Val. Perdoneu, el motiu del qual jo venia a parlar-vos i que entre els altres companys anirem tractant és per resoldre alguns dubtes de que pugueu tindre de cara a unes properes eleccions que són definitives, que són importants per al nostre país. Són importants no només per a nosaltres, sinó per a la gent que vindrà, i són importants també per als que ja ens han precedit i a l'esforç que han tingut de lluita durant molt de temps. En aquest camp, jo el que vindria a parlar-vos és del món de la justícia. Són importants les eleccions que tindrem per al fet següent, per avaluar si estem contents de com estem. En el camp que jo us vinc a parlar és el tema de la justícia, i jo fa molt de temps que em dedico al món de la justícia. I us haig de dir que no n'estic content. El funcionament de la justícia de l'Estat espanyol és bastant deficitari. Més aviat podríem dir que és bastant deficient. Deficient no només en el camp de la manera com s'implanta la justícia, sinó també en el camp de com es practica i s'executa aquesta justícia. Hem tingut exemples recents, i un d'ells molt recent, per exemple, la intervenció de la seu del Partit de Convergència i Unió, de Convergència Democràtica, en hem pogut valorar i veure i observar com unes actuacions que en teoria eren secretes eren conegudes per tothom. Això és una justícia? Això és la justícia que nosaltres volem? Això és la justícia que ens mereixem? També cal dir, i en l'àmbit més local i més proper, recordar-vos de que l'Estat espanyol té molt clar quin és el seu paper en l'àmbit propi de la justícia. No li preocupa que el ciutadà no pugui accedir al món judicial. No li preocupa que el ciutadà no pugui accedir al món de la justícia en català. El que li realment li preocupa és de que les seves estructures de poder no es mantinguin i no es toquin. Heu de saber que l'Estat espanyol té un projecte molt, molt avançat al treure els tribunals i jutjats de Valls. Però això no afecta els professionals, us afecta a vosaltres. Vosaltres haureu d'acudir a un tribunal o un jutjat molt més llunyà, que estarà ubicat a Tarragona, que normalment serà tractat per una persona que ni us coneix, ni us entén, ni és del país, ni li preocupa res més que accedir a un càrrec superior i poder tornar al seu lloc d'origen, i aquesta persona serà l'encarregada de justiciar els vostres assumptes. Això què vol dir? Que el país de l'Estat espanyol té un dèficit democràtic molt, molt, molt important envers el ciutadà. I això és el trencament del que és un estat democràtic i social. Si no hi ha justícia, no hi ha democràcia. I per tant, si no hi ha justícia i no hi ha democràcia, els que ens mou a molts companys i els membres de l'Assemblea és buscar alguna manera de poder millorar aquesta situació. I per millorar aquesta situació no és possible d'altra manera que aconseguir una independència del país. S'està treballant des de la pròpia Assemblea i des de molts professionals, i nosaltres en som part, crear una nova justícia, una justícia propera, una justícia en la qual es tingui en compte el ciutadà, en la qual no sigui necessari haver de traslladar i estar lluny dels nostres territoris la implantació de la justícia. Una justícia que sigui ràpida. Estem cansats,
i vosaltres, potser molts de vosaltres pensareu, bueno, és que els advocats ja els hi va bé, que la justícia sigui lenta. Pues no, no ens va bé, perquè a nosaltres el que ens interessa és solventar els problemes dels nostres clients. L'advocat que, diguem, allarga el procediment, com deia aquell acudit, no, del pare que li explica al seu fill que és advocat, pare, ja he solucionat aquell problema que tenies, diu, fill meu, i ara de què viuràs? Això és un xist, això és un acudit, això no existeix. La realitat de la professió és que nosaltres volem que es solventin els problemes, i com més ràpid i millor pels ciutadans, millor, perquè els nostres clients estaran més satisfets i el ciutadà creurà en la democràcia i en la justícia. El problema és que no creiem en la justícia, i és per això que la volem modificar. Volem implantar els jutjats de proximitat. Volem fer una nova distribució de lo que és la justícia. Volem escurçar, modificar els procediments. Volem evitar que la justícia estigui polititzada. Avui en dia heu de saber que per accedir a un càrrec intermig de la judicatura o ets de l'associació progressista o ets dels altres. I per tant això és política, i la política és la que mana i resol els casos importants. Per tant, el que volem, com a nou país que volem ser, volem una justícia equiparable a una justícia europea, avançada, moderna, ràpida i eficaç. I és per això que posem de cara a les noves eleccions, és que feu confiança amb els partits que volen crear un país nou, perquè està vist, comprovat i demostrat que el nostre vell estat espanyol és incapaç de modernitzar-se, és incapaç de poder trencar les estructures de poder que fa anys, desenes d'anys, cents d'anys, que continuen mantenint-se. I el ciutadà ha de poder participar del nou estat amb una amb caràcter de ciutadà, no de súbdit. I és per això que és necessari reformar l'àmbit del món de la justícia. Igualment, com deia el meu company, no és un tema de valorar si cal o no cal, és un tema de necessitat. És la necessitat per als nostres fills, pels nostres nens, pels nets que tinguin, jo encara en tinc, evidentment, però pels nostres veïns, els nostres amics i els nostres companys. Si no hi ha una justícia nova a partir d'un nou estat, no hi haurà democràcia, i si no hi ha democràcia, no hi ha ciutadania i no hi ha realment un futur millor per tothom. Per tant, us animo a que participeu amb els dubtes que tingueu en l'àmbit que us corresponguin i que pugueu fer-nos preguntes de tot allò que creieu que sigui necessari, tenint en compte que les properes eleccions són importants pel vostre futur i pel futur dels vostres viladans. Res més i moltes gràcies. Visca Catalunya. Bon dia a tothom. Moltes gràcies a l'ANC d'aquí al Pla de Santa Maria per haver-nos convidat, i moltes gràcies a tots vostès per ser aquí. Som aquí, com ja han avançat els meus companys, per donar resposta modestament, però també amb claredat, a les preguntes i els dubtes que puguin tenir. Jo els parlaré del tema que és normalment el tema estrella i per on comencen sempre les amenaces i el discurs de la por de l'Estat. Comencen sempre amenaçant que en cas d'independència no es cobraran les pensions. Intenten atemorir precisament a les persones més febles que depenen de la pensió per subsistir cadascun dels dies de l'any, pensió que han generat treballant al llarg de tota la seva vida, i que ara precisament l'Estat, per intentar atemorir-los a l'hora de prendre aquesta decisió important que hem de prendre el dia 27, els intenta fer por dient que aquesta pensió que ara estan cobrant, en cas de que Catalunya esdevingui un estat independent, deixaran de cobrar-la. Doncs davant d'aquestes amenaces i davant de la por, nosaltres som aquí per donar arguments i per donar dades i per donar informació. Això d'entrada s'ha de dir que és absolutament mentida. És fals directament. Hauré d'explicar d'una manera molt ràpida com funciona el sistema de pensions a l'Estat. Segurament molts de vostès ja ho saben, segurament molts de vostès estan gaudint de la pensió després de molts anys de treballar, i molts altres estem pagant la cotització. El sistema de pensions a Espanya és un sistema que se'n diu tècnicament de repartiment, és de solidaritat intergeneracional. Les persones que estem treballant ara, afortunadament,
amb la cotització que paguem cada mes, aquests mateixos diners són els que serveixen per pagar les pensions de les persones jubilades que estan cobrant també cada mes. No, aquella, no és un sistema en què allò que hem pagat cada mes anem fent una bossa personal i que aquests diners nostres són els que després a la jubilada tenim, sinó que el que es cotitza cada mes pels que treballen serveix per pagar aquell mateix mes totes les persones que tenen dret a cobrar la pensió. I qui són aquestes persones que tenen dret a cobrar la pensió? Les persones que tenen dret a cobrar la pensió, i aquí és on ve una primera de les mentides, les pensions són un dret individual, un dret personal de totes i cadascuna de les persones amb nom i cognoms complets, la senyora Maria, el senyor José, que al llarg de la seva vida ha cotitzat ell o ha cotitzat la seva empresa i que ha generat un dret, en base a la legislació espanyola, a, en funció dels anys cotitzats, en funció de la base de la cotització, el dret a cobrar una determinada quantitat de pensió. Per tant, aquí veiem la primera mentida. El dret a la pensió és un dret individual, generat i reconegut per l'administració. Quan diuen que en cas d'una Catalunya independent deixarien de pagar les pensions, senzillament això és impossible, no es pot fer, és un dret individual. I aquí deixaran de pagar les pensions? Com sabran què ha votat cadascú? Bé, si li deixaran de pagar la pensió aquell fanàtic de la Roja que tenim al costat que tira coets cada vegada? Per tant, aquí hi ha la primera mentida. El dret a les pensions és un dret individual i que en cas de que en deixessin de pagar una sola, els propis tribunals espanyols els hi farien pagar. Dit això, anem a veure com està el sistema de pensions actual a Espanya. El sistema de pensions actual a Espanya, hauran sentit a parlar, suposo, hores d'ara, del fons de reserva, i que aquest fons de reserva va disminuint. Aquest fons de reserva tenia, a l'any 2011, i en plena crisi, 66.000 milions d'euros. Aquest fons de reserva com es genera? Es genera precisament per aquestes pensions que es paguen, les cotitzacions cada mes i que es paga la pensió per l'altra banda, els anys que hi ha superàvit, els anys que es paguen més cotitzacions que no pas pensions, després s'han de pagar, aquest superàvit genera el fons de reserva. L'any 2011 era de 66.000 milions d'euros. A final del 2014 era de 42.000 milions d'euros. I a final d'aquest any 2015 serà tot estirat a 30.000 milions d'euros. Per tant, veiem que el sistema de pensions espanyol s'està degradant. Aquest fons de reserva està disminuint. Però és que no només això, sinó que el fons de reserva, per la seva pròpia naturalesa, han de ser uns diners que han d'estar segurs, han d'estar garantits, han d'estar ben guardats i ben invertits. Per la pròpia llei espanyola haurien d'estar invertits en deutes d'estats solvents, d'Alemanya, de França, d'Holanda, i era aquí on estaven invertits. Actualment, el fons de reserva de l'estat espanyol, només un 10% està invertit en deute alemany, francès o holandès. El 90% del deute de l'estat espanyol, saben on està invertit? En deute espanyol. És a dir, que l'Estat ha tret els diners del fons de reserva i ha deixat els títols del deute. A més, no n'hi ha prou amb això. Sabran que hi ha hagut recentment modificacions en el tema del fons de pensions. L'edat de jubilació era el 65, ara és el 67. Es tenien en compte els últims 15 anys efectes de calcular la pensió, que normalment eren els anys en què la cotització era més alta. Ara són els últims 25. L'índex de revisió ja no és l'IPC, no és l'índex de preus del consum, és el que realment ha pujat el cost de la vida i hem de pagar cada dia. Ara és un índex nou que s'han inventat que diuen que com a mínim ha de pujar el 0,25. Naturalment, des de que hi ha aquest índex, les pensions només han pujat aquest 0,25, ni un cèntim més. En canvi, anem a veure, a donar resposta a una altra cosa, que és important. Des del moment que parlem de diners, hem de parlar de números i d'economia. Per tant, un sistema de pensions català com seria? Seria solvent? Seria capaç de pagar les pensions dels seus jubilats? Com ja hem vist com funciona el sistema de pensions, ho entendran de seguida. A Catalunya, afortunadament, tenim menys atur que el conjunt de l'estat espanyol.
Per tant, hi ha més gent que treballa, per tant, hi ha més gent que cotitza. A Catalunya, a més, també afortunadament, els salaris, la mitjana salaris, és més alta que l'Estat. La mitjana salaris de Catalunya és de 24.500 euros, mentre que l'Estat és de 21.500. Tant tenim més gent que treballa i, a més, que cotitza per unes bases una mica més altes. A més, hem dit que precisament són els que cotitzen, els que paguen les pensions. Per tant, té molta importància el número de persones cotitzants en relació a quants pensionistes hi ha aquestes persones. Si agafem només les dades de l'Estat espanyol, hi han dues persones que cotitzen per una persona jubilada que cobra la pensió. Aquestes dades a Catalunya són una mica més favorables, hi han 2,54 persones que cotitzen, tant 2,5 front a una persona que cobra la pensió. I hi ha una última dada ja de xifres generals que ho veuran perfectament. Agafant les dades consolidades, i aquest període és important, guardin-ho en la memòria, del 1995 al 2011, 17 anys, durant aquest període consolidat, si s'agafen les dades estrictament d'Espanya sense Catalunya, de cotitzacions per una banda i pensions que s'han hagut de pagar per l'altra, el sistema ha estat en aquest conjunt de 17 anys deficitari. Deficitari, han faltat diners amb la xifra total d'aquests 17 anys de 82.000 milions d'euros. Agafant el mateix període de 1995 a 2011, el sistema estrictament català hi ha hagut superàvit. Durant aquest temps hi ha hagut un superàvit de 24.000 milions d'euros. A més del fons de reserva que hem comentat abans, del 100% del fons de reserva, que provingui de cotitzacions fetes des de Catalunya, d'aquest 100%, el 29% del fons de reserva prové de cotitzacions de ciutadans de Catalunya. Per tant, ja veiem que un sistema català, la resposta si seria solvent, sí, seria, no només seria solvent, sinó només solvent que l'espanyol. Per tant, efectivament, el tema de les pensions és un tema que s'utilitza com una amenaça, però és pura i directament una mentida. Tant l'amenaça que deixarien de pagar-les com l'amenaça que després Catalunya no seria solvent per pagar-les. Per tant, efectivament, qui estigui preocupat per la seva pensió, jo ho estic. Jo sóc de l'any 61 i sóc dels que, segons el sistema espanyol, l'any que em toca jubilar-me serà l'any en què el sistema espanyol farà fallida. I per tant, tot el que estic cotitzant serveix, i m'està molt bé, per pagar totes i cadascuna de les persones que ara estan aquí, que ja estiguin cobrant la pensió. Doncs si volem tenir un sistema de pensions garantit, si estem preocupats per la nostra pròpia pensió, l'opció més intel·ligent és precisament dotar-nos d'un estat propi i el dia 27 votar sí a la independència. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom, o bona tarda ja. Escolteu, estant aquí davant sentint l'oloreta d'aquest arròs, es fa molt difícil anar parlant. A més, la Josepa m'estirarà les orelles si m'allargo massa. De manera que, sí, però quan estàs aquí, es fa difícil, Bé, seré molt breu, perquè tant l'Eusebi com jo ens quedarem a dinar amb vostès i si tenen algun dubte, amb molt de gust, els hi respondrem tot allò que vulguin saber i que nosaltres amb la millor de les predisposicions estarem disposats a explicar. Jo volia només explicar dues coses. La primera és la possible preocupació que algú pot tindre per què passarà l'endemà de les eleccions, què passarà a partir del dia 28. No passarà res. Passarà a partir del dia 28, a banda de que els independentistes hauran guanyat les eleccions i de llarg, doncs s'encetarà un nou procés que el Parlament de Catalunya haurà de declarar que Catalunya és un estat, és un poble, és un territori que té la voluntat d'esdevenir un estat dintre de les nacions en el conjunt del món. I aquesta declaració serà immediatament comunicada a l'estat espanyol per una banda, als països que conformen la Unió Europea i a tota la comunitat internacional, perquè tothom sàpiga que Catalunya ha proclamat
la seva voluntat d'esdevenir un estat independent. Paral·lelament, el Parlament de Catalunya haurà d'anomenar lògicament un govern, al front del qual, amb tota probabilitat, hi haurà l'actual president de la Generalitat, i que serà un punt de concentració, i que tindrà com a missió començar a crear totes aquelles estructures d'estat necessàries i imprescindibles per poder fer el canvi cap a aquest nou estat. Perquè és absolutament imprescindible que durant tot aquest període sempre hi hagi una llei que reguli tot. No pot ser que estem, encara que sigui 5 segons, sense una llei que tot ho reguli i ho fiscalitzi. Un estat de dret és això, està sempre a l'empara de la llei. Si recordeu, una de les retrets més importants que estan fent els unionistes és justament que ens volem saltar la llei. Doncs no, de cap de les maneres. Nosaltres volem complir escrupolosament la llei. I per això el Parlament de Catalunya anirà dictant i aprovant lleis perquè aniran substituint aquesta legalitat que fins ara tenim. I quina serà aquesta llei? La llei de la transició nacional, que explicarà, dictaminarà i establirà quines són les lleis que en cada cas es regula la situació, la vida, els serveis dels catalans. I pot dir, per exemple, sempre poso aquest exemple, que és una mica beneit, però perquè l'entenguin, és molt clar. La vacunació de gossos es regirà per la llei alemana. Què vol dir? Que regirà a Catalunya la llei d'Alemanya? No. A Catalunya regirà la llei que el Parlament nostre, el de Catalunya, haurà dit quina és la llei aplicable. I com que encara no n'haurem fet una per vacunar gossos, doncs haurem triat, els nostres representants hauran dit que l'alemana és la que s'aplicarà. Explico això perquè el normal que passi és que diguin que mentrestant sigui la llei espanyola. Però el fet de que sigui la llei espanyola la que sigui vigent no vol dir que estiguem sota el domini i sota la legislació i sota la sobirania d'Espanya. Vol dir que els nostres representants, els nostres legítims representants del Parlament de Catalunya, han acordat per llei que mentre no hi hagi una nova legislació pròpia, l'aplicable serà l'espanyola. Això vol dir la llei de la transició nacional. I mentrestant això, es aniran creant aquestes infraestructures d'estat. Paral·lelament amb això hi haurà un procés constituent. Un procés constituent vol dir que s'ha d'aprovar una Constitució. Ens hem de donar una nova Constitució que serà la base sobre la qual se repenjarà tota aquesta nova estructura legislativa d'aquest nou estat que estem construint. I això què és? Doncs això és saber com els catalans volem que ens organitzem com a societat. I mentrestant s'obriran procediments de participació perquè la gent pugui dir la seva i pugui explicar als nostres futurs representants en el Parlament de Catalunya com volem que sigui aquesta nova Constitució que tots ens ha de regir i regular. Quan això s'hagi fet, quan això estigui tancat, quan s'hagi intentat de totes les maneres d'intentar negociar amb l'estat espanyol per veure com es produeix aquesta transició, quan ja les organitzacions mundials i europees hagin vist, perquè és el que passarà, que amb aquests espanyols no hi ha manera d'entendre's perquè és absolutament impossible arribar a un acord, és quan, si arriba el cas, s'haurà de proclamar la independència. I a partir d'aquest moment serà quan aquestes infraestructures d'estat que s'hauran anat creant a través d'aquesta llei de transició nacional es posaran en marxa. Estem parlant de la seguretat social, estem parlant de la hisenda, estem parlant d'un sistema diplomàtic que ens representi els interessos de catalans a tot el món. Tot això està perfectament pensat, està perfectament definit. Hi ha molta gent que porta molts mesos, molts anys treballant en com passarà aquesta situació. En el moment en què els catalans escollim d'aquí aproximadament entre 18 mesos i 2 anys el nou Parlament que serà el constituent, el que aprovarà i proclamarà la nova Constitució, és el que ens sotmetrà després al referèndum de tots els catalans aquesta nova Constitució. I aquest referèndum, que no haurem pogut fer, que no ens han deixat fer i que farem el dia 27, serà el que legalment ratifiqui davant de tot el món que Catalunya té i tindrà una nova Constitució. Això, que explicat així és espès, és dens, dependrà de moltes coses.
però la primera cosa que dependrà és que els nostres parlamentaris tinguin la majoria absoluta per poder prendre totes aquestes decisions. I això només s'aconsegueix d'una manera, votant. De manera que jo us encoratjo molt sincerament a que segur que coneixeu a gent que té dubtes, segur que coneixeu a gent que es pensen que no va de debò. Encara hi ha gent que es pensa que estem fent broma, que estem únicament intentant fer una posició de força per aconseguir una millora econòmica, una més competències. No, ja ha passat el temps de tot això, ja ens hem cansat. Com deia el germà Bel, estem cansats d'estar cansats. S'ha acabat. Ja ho hem provat de totes les maneres. Hem intentat parlar amb ells del dret i del revés. Els hem intentat ajudar. Els hem intentat col·laborar amb tot el que hem pogut perquè ells visquin millors. No solament no hem aconseguit, sinó sempre hem trobat el rebuig. Sempre hem trobat el menyspreu. Estem farts, estem cansats. I el cansament arriba un moment que ja no té marxa enrere. I la marxa enrere es produirà el dia 27. Però perquè el dia 27 rebentem les urnes de vots independentistes, que és això el que ens ajudareu a fer, mentrestant hem de fer alguna cosa més. L'11 de setembre també hem de rebentar la Meridiana. De manera que l'11 de setembre tots cap a la Meridiana, perquè agafarem força nosaltres, donarem presència al món i explicarem a tot el món que seguim vius i que aquelles manifestacions que havien fet els altres 11 de setembre no eren broma i que no ens ha passat i que no era cap dèria d'un boig il·luminat, sinó que és la de tot un poble que les pitja, el tirarem endavant. L'11 de setembre serà un èxit i el 27 de setembre també ho serà un èxit, perquè tot el món està esperant i mirant què fem. No, que no us enganyin dient que el Cameron ha dit que no. El Cameron a casa seva està promovent un referèndum per veure si marxen d'Europa. Per tant, no ens ha d'explicar què hem de fer nosaltres d'Europa. La Merkel, tampoc que no ens enganyin a ningú, no som rucs. Ja vam sentir el que va dir la Merkel. No va dir el que volen que hagi dit, va dir el que va dir. I no va dir que Catalunya quedaria fora de la Unió Europea. El món sap que estem dins d'Europa. Ningú no ens farà fora. Us explicaré una breu anècdota en relació amb això. Heu de saber que, i potser amb algun mitjà ha sortit això, però no amb la precisió que ara us ho explicaré. Hi van haver quatre ambaixades europees que l'endemà de la convocatòria per part del president Mas de les eleccions van trucar al president de la Generalitat per preguntar-li, que els expliqués a què volia dir això de convocar unes eleccions plebiscitàries, quina diferència hi havia entre unes eleccions normals a la presidència de la Generalitat, al Parlament de Catalunya, unes autonòmiques, amb les plebiscitàries que ell havia convocat. I aquestes quatre ambaixades van ser la francesa, va ser l'alemana, va ser la de Gran Bretanya, l'anglesa, i va ser la russa. Tots aquests quatre grans països que pesen a Europa estan interessats i estan perfectament informats de què vol dir fer unes eleccions plebiscitàries. Per tant, ja pot anar el Rajoy i tota aquesta tribu, que els importants ja ho saben. Però a més us explicaré una altra dada que encara és més significativa i encara és més important. Vosaltres sabeu que fa molt poc han nomenat un nou cònsul general d'Estats Units a Barcelona. Un cònsul nou. Un cònsul és una persona, un diplomàtic, procedent d'un país d'Estats Units, en aquest cas, que defensa els interessos de la gent dels Estats Units, en aquest cas a Barcelona i a Catalunya. La representació és a la capital. Doncs no han portat un cònsul. El senyor, el president dels Estats Units, no ha nomenat un cònsul normal i corrent. Ens ha enviat una persona que té la categoria d'ambaixador. És un ambaixador dels Estats Units que està ocupant la plaça d'un cònsul general. I sabeu per què? Perquè així com aquests quatre països que us he explicat que l'endemà de les eleccions van preguntar al president Mas què volia dir això de convocar unes plebiscitàries, el president Blair ho sabia abans que es convoquessin. És a dir, els Estats Units saben perfectament quin és el camí que estem decidits a tirar endavant. I saben perfectament quins són els seus interessos i què és el que li convé als interessos dels Estats Units en relació a Catalunya. I per això no solament han nomenat una persona nova, sinó que han nomenat una persona que quan arribi la transició serà de la categoria suficient com per poder ser un ambaixador dels Estats Units. I això, que per nosaltres té poca importància, perquè nosaltres
que més ens dona que sigui un cònsol, té molta importància. Perquè això és el que permetrà que aquells països que puguin tindre algun dubte en relació al reconeixement de Catalunya com un estat independent, els convenceran de la necessitat d'acceptar-nos de manera immediata en la comunitat internacional. Però tot això que dic, que no deixen de ser anècdotes, no val res. No val res sense la mobilització del poble de Catalunya. No val res sense la decidida voluntat que fins ara hem anat tenint durant molts i molts anys perquè això passés. I hem anat integrant i convencent a la gent que venia de fora per fer-los amics, germans i parents nostres. Un 70% de la població que tenim a Catalunya, un 70% de la població que tenim a Catalunya, o bé són nascuts fora de Catalunya, o bé són fills de nascuts fora de Catalunya. Per tant, hem anat integrant i hem anat fent nostra tota aquesta gent. I aquesta gent avui són tant o més catalans que nosaltres. Defensen tant o més Catalunya que aquells que porten tota la vida i són catalans de tota la vida, de generacions i generacions. Perquè som una terra de pas, som una terra d'acollida. I el fet diferencial de Catalunya, el fet diferencial de Catalunya, és que quan venia un senyor de fora, un immigrant de Múrcia, el primer dia que arribava aquí se li deia senyor Antonio. Senyor Antonio, i ells ho saben. Només a Catalunya han tractat de senyores Antonio els que venien de fora. I per això tenim tanta gent que vol vindre amb nosaltres, perquè saben que els acollim, saben que els integrem, i saben que al cap de poc de temps els seus fills són tan importants com els nostres fills. I així seguirà sent, perquè és aquesta la Catalunya que volem. Aquesta és la Catalunya que hem construït, la Catalunya que els nostres avis ens han deixat, que els nostres pares han lluitat per tenir, i que nosaltres hem de procurar transmetre als nostres fills, als nostres nets. Però només els hi podrem garantir, com deien els meus companys, si es produeix la gran revolució. La gran revolució del segle XXI que es produirà al món, que és la proclamació de Catalunya com un estat nou independent. I per això rebentarem la Meridiana el dia 11 de setembre i rebentarem les urnes de vots independentistes el dia 27. Visca Catalunya! Lliure! Bueno, esperem que segurament l'exposició que han fet els nostres companys us hagin resolt algun dubte, però també estem ben segurs de que se n'han creat algun altre. Llavors començarem a dinar, perquè la Rosa ja quasi que està a punt, començarem a dinar, però si hi ha algú de vosaltres que vol fer alguna pregunta, pot venir aquí al micro perquè ells estan treballant i per tant continuaran contestant les vostres preguntes mentre dinem, o m'ho pot preguntar a mi o ho faré d'aquí si creu que és d'interès de tothom perquè les contestin des d'aquí al micro, i si no després poden passar per les taules. Qualsevol de vostès que vulgui preguntar alguna cosa, ells estaran aquí a dinar, estaran disponibles i es contestaran a qualsevol pregunta. Si algú vol preguntar alguna cosa pot venir ara, i si no, pues, anirem passant per les taules a veure si algú vol preguntar. Bon profit i esperem que gaudiu d'aquesta diada. Gràcies.